recordeu que us vaig presentar Rosa i us vaig comentar, per als que hi sou, ja ho sabeu, la figura de l'associat, recordeu? Aquest professor que treballa fora però que fa unes quantes hores a la universitat. També us vaig dir que la política de filologia catalana en relació amb els associats és buscar associats bons, és a dir, persones que fan molt bona feina. Segon exemple, Josep Escolano. Josep Escolano és un associat que fa, així a la Universitat d'Alacant, didàctica de llengua i literatura a banda de fer classe al màster de secundària. Ell és professor a l'IES Doctor Balmis d'Alacant, si voleu saber exactament en el lloc on treballa. I és un professor inquiet. Això què significa? Que quan tu li demanes a algú el seu currículum perquè et presente, no? Envia normalment totes les coses així, no sé, un currículum, no sé si l'heu vist, no? Jo he fet això, allò, tal. I ell també un currículum que posa: he sentit des de sempre una inquietud gairebé malaltissa per saber fer la meua feina cada dia millor. Ell fa un currículum explicant qui és com a professor. I com a professor ell és un professor inquiet. És un professor en majúscules, significa que ell mai ha deixat de ser alumne. I això en què es veu? Doncs es veu en què ha fet, com a alumne, un màster en educació i TIC, fa molt poc. I diu que m'ha ensenyat a fer, que m'ha ensenyat a fer algunes coses millor de com les feia. Tan simple i tan profund com això. I encara us dic què diu ell mateix. Diu: he furtat a la família, al son i al lleure, temps per a fer i mantindre actius un parell de blocs que us recomane. Aprendre de llengua per a l'institut, és el seu blog per a l'institut, aprendre de llengua, i amb la llengua fora per a les coses més personals. Està en continu moviment. És, com diu ell, un migrant digital, per tant, ha viscut sempre sense TICs, però la seva capacitat de ser alumne i de conèixer el que pensen els alumnes, els seus alumnes des de la seva classe, fa que estigui sempre en constant formació i que, per tant, les TIC hagin aparegut en la seva vida. Jo de Josep n'aprenc molt, en tot, en actitud davant de la vida, en humilitat, perquè no sempre és jo no sé res, jo no controle, jo no, Sandra, no sé si tal, no sé si qual, després al sents i veus les coses que fan els seus alumnes, cada dia un passet, cada any és una coseta que ell aprèn i aleshores aplica, i per a mi és tot un exemple. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a tu per la presentació tan esplèndida i per no haver contat totes les vergonyes, sinó només les que es poden contar. Segurament els professors que ens creiem que som mestres, és a dir, els mestres, som això. Som mestres, alguns deien o diuen que és ho som per vocació. Jo trobo que si fem una metàfora que ens puga valdre, serien com una mena de cua de sargantana, d'aquestes que tornen a créixer. I quan creixen, continua ballant igual, i va refent-se, i o t'adaptes o et quedes, no ja com a sargantana, sinó com a cua de l'última canvi, de l'últim canvi que ha fet la sargantana o el dragonet, que fan el mateix. Per això jo trobo que és molt important parlar, que és un poc el que van pactar els organitzadors i jo, de l'altra banda d'aquesta funció que és l'ensenyament, o d'aquest gran teatre que és l'ensenyament, que és parlar del professor, parlar dels professors. Jo avui parlaré fonamentalment dels professors, de les professores.
No vol dir que no parli dels alumnes, en absolut, perquè no es pot parlar, això és com una moneda, no? No pots parlar del procés d'ensenyament-aprenentatge sense parlar de l'ensenyament i sense parlar de l'aprenentatge. No pots parlar d'aprendre sense la moneda que té cara i creu i té un canto també. Aleshores, s'han de mirar totes les bandes, però sí que certament, encara que avui siga 18 de juliol, farem un alçament pel professorat que té ganes de continuar fent la seva feina i que vol adaptar-se a les circumstàncies que li du la vida. Des de si jo continuarà fent o si qualsevol dels que ja tenim alguna edat continuarem fent les mateixes coses que fèrem quan començarem a treballar, doncs probablement, a banda de no fer moltes coses de trellat, estaríem avorridíssims. Estaríem que les carpetes ja no serien grogues, ja serien de color cafè en llet, no? Estarien destrossades. Bé, per això avui us presentaré aquesta aportació, una aportació modesta, i és de veres, no és una aportació modesta, sobre el treball col·laboratiu entre el professorat mitjançant una eina, una plataforma que respon a aquestes inicials, que no és el metro de Washington, sinó que és Multitasks Web. Per això, la primera cosa que farem és fer-ho TIC. I aleshores ho compartiré amb vosaltres. Teniu l'enllaç curt ací, i per tant jo ara ho compartisc amb vosaltres en Twitter i ho poso visible per a tothom. Que és massa llarg. Doncs, per què és massa llarg? Veus, això no ho tenia previst, perquè a nit en ma casa no era massa llarg. Però bé, hi ha un escurçador català, per si no el coneixeu, que val la pena que tingueu en compte. Massa coses obertes, No. I si no, el compartís més tard. El que passa és que si no, no podreu entrar al... Veus, això a un digital també li passa, no només als que venim de la vida analògica. Bé, en qualsevol cas, ho teniu ja per poder accedir mitjançant aquest enllaç curt, encara que no ho tingueu compartit en Twitter, però sí que podeu accedir-hi a través d'aquest enllaç que teniu ací. Bé, doncs, què és el que veurem nosaltres ací en aquesta presentació? Doncs veurem moltes coses, però prèviament farem una cosa d'aquestes que de vegades sempre ve bé, que és començar les coses però no s'han de començar, que és començar la casa per la teulada. Ací teniu una proposta molt senzilleta, que no cal saber-ne massa, per a fer, i que si teniu temps, mentre escolteu, mentre mireu, mentre feu whatsapps als amics per a quan acabeu demà, avui a les 6:30 quedar de vesprada per a fer una cervesa o alguna cosa, o mentre feu algun tuit, alguna piulada, doncs si teniu inquietud podeu utilitzar una eina molt senzilleta, que és aquesta de Pixton, per fer una avaluació d'aquesta sessió, una petita avaluació, com vosaltres vulgueu. Bé, podia proposar-vos que utilitzàreu qualsevol altra eina,
Aquesta és molt senzilleta. Simplement és agafar un parell de vinyetes i posar aquí està Josep, o aquí està el que diu Josep i aquí estem nosaltres i fer alguna qüestió d'aquestes. Això és per si voleu entretenir-vos i vos sembla avorrit el que dic. I si no, doncs també podeu fer-ho en un moment de tranquil·litat. En realitat, el que farem exactament és el que teniu posat així com a esquema. Això té una manera d'organitzar-se ben clara. Hi ha una primera part, hi ha una part central on explicaré l'experiència concreta i té una part final que és on provarem de fer les conclusions. Ho he titulat amb una frase d'aquestes que és meravellosa, que és una frase que alguns que ens comuniquem ja perquè en som amics de Twitter o de Facebook ja ho coneixen perquè ho vaig posar només trobar-me-ho, ara fa uns dies, que per això la gent que fa moltes coses alhora ho fa tot malament, doncs estava corregint exàmens de selectivitat i em posaven que el text era narratiu i aquesta personeta va fer una frase que quan la vaig posar en Facebook em van dir posa-li un 10. Plantejament, lluç i desenllaç. Aleshores, veurem primer el plantejament, és a dir, com és el projecte dins d'una acció formativa de centre. Per tant, veurem més el pensament del professorat respecte a una activitat que combina tres aspectes que avançarem més avant. En la segona part, el que farem serà veure exactament en què consisteix això de les multitasques web, que és una idea desenvolupada per Núria Alart, algú l'altre dia la va esmentar com a una de les persones que més ha fet respecte a la divulgació de les webquests. Doncs les multitasques web estan basades en les estructures formals i les percepcions cognitives de com s'aprèn que plantegen les webquests. I finalment doncs, farem una mena de conclusió d'on hem arribat, on hem arribat també al meu centre en una realitat molt concreta, perquè encara que puga jo parlar així de coses que poden semblar una mica etèries, el que sí que veurem és que estem parlant de persones concretes. Parlem d'un professor de música, parlem d'una professora d'educació física o parlem d'una professora de química. Jo on visc una part de la meua vida professional molt important, ara és així el meu director de departament i la meua directora de curs i el meu secretari, estic envoltat per totes bandes. És la meua faena principal. La faena de la universitat no és la meua faena principal, a la qual em dec exactament igual. I aleshores allà, que és el centre, l'IES Doctor Balmis, és un centre relativament nou, ara farem 10 anys, però tenim una història de 10 anys més. 10 anys que estiguérem vivint en la quarta planta de l'antiga escola de magisteri que hi ha en el Tossal de Sant Ferran. Doncs allà, a la quarta planta, nosaltres teníem les aules, teníem tot. Si hi havia un incendi, els bombers digueren que res, que es tiraren directament perquè no venien a replegar-nos. No és això, això no és rellevant, no és important, però sí perquè el centre nou, el centre Institut Doctor Balmis, que no es deia així abans, doncs és herència d'aquell centre i hi ha un grup de persones que encara procedim d'aquell centre. Ara el centre és molt més gran, és un centre relativament nou, molt tecnificat, amb moltes possibilitats, i que pel que fa sobretot a nosaltres, que podem ser de primer cicle de primat, de secundària o de secundària, de segon i de batxillerat, arrepleguem alumnes de tres centres, que són tres centres adscrits, tres centres del barri, de la zona de l'Hospital General d'Alacant,
dos centres, diguem-ne, típics, on hi ha de tot, i un centre que procedeix d'una reconversió d'un CAES, que els que sou de primària ho sabeu això prou bé, on venen alumnes que tenen uns coneixements i també unes actituds pel que diuen a la família, pel que diuen al barri, per com estan, com no s'han acabat d'integrar, doncs prou complicat. Jo parlo com a professor de valencià, llengua i literatura, però també perquè el plantejament de tota la faena aquesta que hi ha prevista ací i el que es pot fer està pensat per això, està pensat no només per a que els xiquets aprenguin, està pensat perquè aprenguin, evidentment, és el que ens mou, però hi ha un component, hi ha una variable que és fonamentalíssima i és que aprenguin en valencià. És que aprenguin a fer coses i a fer coses en valencià. No vol dir que si no les fan en valencià estaran malament, però és l'objectiu que nosaltres pretenem. Per això comptem també amb un equip docent prou motivat, hi ha un tipus de professorat que és molt estable, no molt estable de molestar, molt estable, i que tenim doncs, un contacte més diari, sabem com funcionem cadascú, podem comunicar-nos coses, i n'hi ha d'altres que viuen a la segona planta i es tanquen allà al seu despatx, on, clar, on el seu departament en són 20, i clar, un departament de 20 persones poden fer una sala de professorat a banda. Però sí que hi ha una sèrie de contacte directe. En qualsevol cas, el centre compta amb una xarxa de comunicació molt directa, encara que puguem veure'ns cada dia, tenim tots un compte de Gmail associat al de l'Institut, o sigui, de l'Institut associat al Gmail, que és IS Doctor Balmis, és un compte de Gmail. En la qual cosa tenim totes les eines que ens aporta aquest compte corporatiu, del Drive o de tota la comunicació en línia que puguem tenir. A banda que puguem dir-nos, Josep, quedem a fer un cafè i xerrem sobre el que vas plantejar l'altre dia o en els meus alumnes passen aquestes coses o aquestes altres. D'altra banda, també és un centre que compta amb una dotació respecte a infraestructura TIC prou gran. Jo d'això em felicito moltíssim. Del que no em felicito tant és que no s'utilitza tant. Per què? Doncs perquè tenim una connexió amb fil a internet en cada aula, excepte crec que en els banys, en cada aula, en cada espai. Tenim connexió sense fils a totes les aules. Tenim un canó de projecció i una pantalla en cada aula, des de primer de l'ESO a segon de batxillerat, i tenim a la nostra disposició, fins que es van tallar els regals de les editorials com a prebendes per comprar els llibres d'una editorial determinada, doncs pràcticament un portàtil cada professor. Més a banda, el material que tenim de l'Institut, que envia la Conselleria, i comptem també amb un gran avantatge que en cert sentit és un avantatge molt, molt beneficiós per al funcionament de totes les coses TIC, i és que el centre és el centre de referència de la província d'Alacant d'informàtica de gestió, perquè hi ha un departament d'informàtica on hi ha doncs, això, 14-15 enginyers de telecomunicacions o enginyers informàtics, no? Que no són els que ens reparen els ordinadors quan s'espalen, sinó que són els companys als quals podem comentar les coses i ells tècnicament es poden ajudar a fer alguna cosa. Bé, per això sí que tenim una sèrie d'aspectes que són relativament bons per poder dur endavant determinades iniciatives com aquesta. Ara bé, si parlem de la competència mediàtica,
que tenim el professorat respecte a altres centres, doncs en una anàlisi que jo fiu fa un parell d'anys, no hi ha massa diferència respecte a altres centres. És a dir, els professors, com així s'ha dit en alguns casos, hi ha molts professors que sí que utilitzen els veus cada dia a la sala de professors amb la tauleta, amb el mòbil, però després van a l'aula i no ho utilitzen. No ho utilitzen perquè doncs, encara tenen la concepció aquesta de no, és que aquest material no vull que s'expandisca, és que els alumnes ja utilitzen això a casa, o altres excuses que jo trobo que amb el temps hauran d'anar esvaint perquè si no les incorporen, perquè ells poden fer-ho, perquè tenen la formació i saben fer-ho, doncs es quedaran a res. I l'altre aspecte del context que val la pena de tocar és la qüestió dels projectes de formació del professorat en centres o fora del centre. La Conselleria d'Educació, malgrat que no es dona gaires facilitats, sí que es dona l'oportunitat de formar-nos dins del propi centre. Aleshores, si tu ets capaç tu o hi ha un equip docent que és capaç de fer un projecte de formació amb uns objectius molt concrets i és capaç de fer una paperassa, lliurar-la en els terminis previstos, encoratjar una sèrie de persones, una sèrie de companys per implantar un curs de formació en el centre, et fas un curs ad hoc. Aleshores, tu què vols? Tu vols fer un curs d'utilització de la plataforma Moodle? Doncs el fem. Et donem uns diners perquè contractes al professorat que vulgues, perquè pugues comprar alguna actualització que necessites de tipus informàtic, etc. I a banda, doncs, fas una formació que és combinada virtual i presencial al centre, fora de l'horari lectiu, és a dir, òbviament, perquè no pots fer-lo en horari lectiu. I en això hem funcionat nosaltres des de fa 4-5 anys. Jo recordo una de les primeres actuacions que hi hagué en aquest sentit, que va ser la posada en funcionament d'una plataforma educativa. No era Moodle. Havíem de decidir quina era. La conselleria ens va obligar després, perquè volíem posar Frontier, volíem posar-ne una altra. El cas és que al final acabarem tots fent el de Moodle, però en aquell curs de Moodle, de 95 professors que érem, aleshores, ara en som 10 menys, doncs, dels 95 professors, n'hi havia una cinquantena que ens vam apuntar i el vam acabar, en tres nivells diferents. Nivell per asseguts, tots els informàtics, nivell mitjà d'aquells que sabien alguna coseta i els que no en tenien ni idea ni sabien això d'una plataforma educativa que era. I allò funcionar perquè ara la plataforma Moodle doncs és una plataforma que utilitzen, doncs no diré que el 50% ni tothom, aquells que van fer aquell curs, però sí una gran majoria. I tenim 40 cursos, 45 cursos, és una cosa interessant. I segurament anirà. Aleshores, diguem-ne que tenim un context amb aquestes variables que poden fer entendre que sí, hi ha predisposició a fer determinades coses. Després hi ha l'altre aspecte, que és en quines condicions podíem plantejar un projecte que encoratjara aquests companys a fer a col·laborar, a treballar de forma conjunta i que aquest treball fora no només crear coses per als alumnes, sinó que tinguera aquesta doble vessant de fer coses per als alumnes, però també fer coses per a tu. Fer coses que signifiquen plantejar-te per què jo faig això o per què no ho he fet abans o per què en comptes de fer el que faig no faig una altra cosa o per què la idea que diu Concha
doncs jo la puc aprofitar per a la meva àrea que no és educació física. Bé? Aleshores, hi ha uns objectius que són, òbviament, de formació del professorat, però són de formació del professorat que repercuteixen en la reflexió de quina manera es poden plantejar als alumnes. I en aquest sentit, la idea era fer una mena de unitat didàctica, seqüència didàctica, una mena de projecte que poguera donar cabuda al treball de diferents àrees. Allò que tradicionalment s'ha dit com la interdisciplinaritat i que els de primària sabeu que ho porteu en la sang, que és allò de la globalització de tot, però els de secundària no vos ho penseu. De secundària cadascú té el seu corralet i és l'amo dels seus animalets. I per això costa també de trencar dinàmiques que són molt, estan molt apegades a la forma de pensar de determinats cossos professionals. Bé, aleshores, davant d'això, també hi havia una altra forma d'enllaçar aquest projecte de treball col·laboratiu amb alguna cosa que poguera implicar tot el professorat. Més enllà d'una unitat que diguera tots, una unitat que tinga un nucli temàtic que puguem compartir tots. No, ho fem mitjançant una de les qüestions que tenim en el centre, que és un pla lector. Si tenim un pla lector, si tenim un projecte de com fer la lectura, doncs utilitzem això, que no és de cap departament, no és propietat de cap departament, de cap àrea, com una cosa transversal que a la qual cadascú pugui aportar el que se li acudisca per a promocionar la lectura extensiva. I per això doncs, vam fer també una sèrie de planificacions que tingueren en compte doncs, quatre variables importants, que s'utilitzaren les tecnologies de la informació i la comunicació aplicades a l'ensenyament, és a dir, que el pla lector no fora exclusivament de dir bé, llegiu llibres, però també volem que hi hagi un component de consulta, de fer activitats vinculades a la lectura extensiva, però mitjançant pràctiques digitals. Que tinguera en compte, com acaba de dir, la formació permanent del professorat, però que al mateix temps fora una reflexió, no d'anar a un curs a fer unes sessions o que vinguera algun expert a fer una sessió, sinó que fora a partir del que nosaltres fèiem o del que nosaltres pensàvem que havia de ser el curs. I finalment, no perquè siga l'últim i menys important, sinó perquè el que buscava aquest projecte era que el valencià fora la llengua vehicular. La llengua vehicular que sabeu com està la situació en l'ensenyament secundari, sabeu com està la situació en l'ensenyament secundari a la ciutat d'Alacant, i si no ho sabeu, podeu intuir-ho, molts de vosaltres sou producte, si em perdoneu l'expressió, d'aquesta situació, una situació en la qual l'ensenyament en valencià és mínim o nul, il·legal o, si voleu, alegal, i on l'ensenyament en valencià brilla per la seva absència. Aleshores, és important, és un dels pilars fonamentals del projecte. La iniciativa. La iniciativa va ser del Departament de València. La iniciativa va ser una proposta del Departament de València perquè la resta de persones pogueren connectar-se, pogueren aportar les seues coses. I en aquest sentit vam elaborar una forma de poder posar-nos en contacte tots, més enllà del correu electrònic, perquè sí, el correu electrònic és una eina molt potent, molt poderosa. Bé, i és una eina que els que som, com deia Cassany, no deia migrants digitals, no? Deia residents, bé, que no som turistes ja, encara ho utilitzem molt. Ja sabeu que els nostres alumnes no utilitzen
el correu electrònic més que per a donar-se d'alta. No l'utilitzen per a res més. Això, el correu electrònic, és respostes d'alumne. Una cosa que utilitzen els meus pares per a felicitar-se per Nadal. Però el correu electrònic no l'utilitzen per a res. De la mateixa manera que, com ha dit Pep, el cercador més important no és el de Google. El cercador més important és YouTube. No busquen les coses en Google, les busquen en YouTube. Volen la imatge, volen que li diguin com es palpa, no com es fa. Volen veure-ho, volen veure-ho. Bé, i com que teníem tots aquests mitjans, doncs havíem de decidir què fer. I jo vaig decidir que fora en un lloc web de Google, CITES, que es diu així. Quines són les bases, per tant, i m'afanyaré una miqueta. D'ací només remarcaré aquesta qüestió, que és la proximitat de l'acció formativa, perquè una de les qüestions que sempre hem valorat els professors quan ens han fet enquestes o quan ens han preguntat, que de vegades ens pregunten què és el que volem. No sempre ens diuen heu de fer això, però alguna vegada ens diuen escolta, si fem una activitat de formació en el centre, de què voldríeu vosaltres parlar? En què voldríeu vosaltres formar-vos? En què voldríeu vosaltres fer? I qualsevol activitat que el professorat veja que té una traducció directa amb els seus alumnes de tercer B o de primer A, de la qual és tutor, doncs aquesta activitat formativa serà considerada com a més atractiva, perquè sí que li veu un rendiment. No és perquè siga una recepta, sinó perquè veu que allò tindrà una traducció que pot dur a l'endemà o un altre dia als seus alumnes. I això fa que professors de diferents nivells i de diferents matèries puguen organitzar-se per a poder treballar de forma conjunta. I fa, per a mi i per a l'avaluació que he fet amb alguna de les persones que han participat en el projecte, que de totes aquestes qüestions jo crec que les podríem resumir de molt breument. Crea cohesió en el grup del professorat i crea cohesió en el grup de l'alumnat. És a dir, entre els professors crea un estat de dir, clar, és que ara sí, ara participem els dos de donar coses diferents a alumnes, de parlar amb els alumnes de coses diferents, però formem part d'un grup, formem part d'allò que parlava Pep de forma tan important, d'una il·lusió, i compartir una il·lusió és millor que compartir un llibre de text, o compartir una aula. Jo puc compartir una aula, però compartir una il·lusió, això, mare de Déu Senyor, o Déu-n'hi-do, que diuen per allà, no? Bé, i l'altra qüestió és que en l'ensenyament secundari, que estem molt habituats al treball per parcel·les, un treball d'aquest tipus ens permet que siguem parcel·les i siguem un puzzle. És a dir, que a partir d'aquelles coses que treballem de forma acorralada en cada parcel·la, la puguem comunicar entre nosaltres i el grup, perquè l'alumne pot veure que hi ha persones que ensenyen de maneres diferents, pot veure que utilitzen materials diferents, que tenen maneres d'enfocar la seva dinàmica personal, de com posar-se en la classe, de què fer, de què dur, de com idear les coses de manera diferent. I això és bo, perquè veuen aquesta diferència. I enfortix, d'altra banda, aquesta relació entre professors i alumnes. No hi ha una relació d'amistat, no cal que hi hagi una relació d'amistat, però sí que hi hagi, sí, cal que hi hagi, i és important, una relació de bon rotllo. No, els alumnes no són els meus enemics, ni jo sóc el teu enemic, jo no sóc el profe que ve així a posar-te una nota de suspès, perquè ja t'he suspès directament i l'únic que has de fer és
veure si aquest suspens el pot superar. No és aquesta la qüestió. I trobo que plantejant les qüestions d'aquesta manera es pot arribar a una entesa millor amb els alumnes. Bé, i ara ja directament doncs anem al lluç. Ara que ja tenim el forn escalfat, doncs ara anem al lluç i mirem com és el continent i contingut, que sembla que siga una clàusula d'una assegurança d'una casa, el continent i el contingut, perquè al capdavall continent i contingut es difuminen i el continent abraça el contingut i el contingut s'expandeix pel continent. He dit que ens vam decidir per forma que era la de la multitasking web i que no vam utilitzar Moodle perquè, primer perquè l'assaig de la beta ja la tenia feta en Google. Però també hi ha una disquisició que ara no entraré perquè seria molt, suposo que molt llarga, encara que molt interessant, que és, si coneixeu Moodle, Moodle és una plataforma, però és una plataforma tancada. Aleshores, és una plataforma on tu pots fer allà moltes coses molt interessants, però només tenen accés els alumnes que s'han matriculat en el curs, que això té molts avantatges, moltíssims, sobretot quan es parla de primària i de secundària, quan són alumnes menors d'edat i són alumnes on s'ha de mantenir una privacitat en moltes qüestions. Però, clar, de cara a la filosofia de la web 2.0, doncs no deixa de ser una plataforma tancada en la qual, que, si vols assabentar-te'n d'alguna cosa, has de rebre una invitació de l'usuari que l'organitza. Llavors, té aquest perill. Probablement en alguna edició, quan farem això que ara explicaré, doncs la passarem a Moodle, perquè si tothom treballa en Moodle, o tots els que col·laborem treballem en Moodle, probablement la passarem a Moodle. Com a primera edició hem funcionat en les multitasques web. Bé, què és això de les multitasques web? Ho he avançat d'una manera molt senzilla. Així teniu vosaltres l'enllaç curt. Espero que ara sí que es puga obrir. Sí. Bé, no, si no es pot obrir no passa res, perquè jo sí que puc obrir-lo. El teniu així i si puc... Amb aquest enllaç que teniu vosaltres així podeu accedir a la... a la multitasques. Poseu, si poseu això, la doble HTS, respecteu les majúscules, doncs podeu accedir a aquesta plataforma. Ara vos ho posa, ja està compartida. No sé si ara em deixarà. Carles, la Piula Carles. Bé, la Piula Carles, va? Molt bé. Bé, i... veiem en què consisteix. Aquesta plataforma, que alguns dels presents coneixen en la seva... en la seva forma, i ara veurem com s'ha desenvolupat. Bé, en primer lloc, us he de comentar que hem de fer un petit viatge a Tabarca, ara que fa una calor que va de les pedres, però estic segur que tothom, quanta gent d'ací ha anat alguna vegada a Tabarca? Veus? Molta gent. I quanta gent s'hi ha quedat a dormir com a mínim una nit? Bé, la tercera pregunta no la faré, que era quanta gent s'ha banyat en boles, però no la faré.
Bé, aleshores sí, és un lloc conegut, és un lloc estimat, és un lloc, és un referent, és una illa. Bé, per als que vivim a prop no és una illa, és l'illa. Tabarca no és l'illa de Tabarca, és l'illa. I al voltant de Tabarca es van plantejar una situació... Bé, la situació, el cas és que no era Tabarca, era Tabarca i era, havíem parlat de la lectura extensiva, de la qual ara us en parlaré més detingudament. Era aquest llibre del company i professor de valencià Tabarca, Aventura per la Mediterrània, com a excusa per fer un treball col·laboratiu entre diferents professors. L'estructura del treball, si en sessions anteriors, que jo no he pogut seguir en totes, us han parlat de la WebQuest en alguns casos, doncs és molt similar a com es treballa. Es fa una introducció, hi ha unes tasques previstes que són indexades només i després per cada àrea doncs, teniu una sèrie de tasques que es plantegen als alumnes per treballar el conjunt de la lectura del llibre i de totes les activitats que se'n deriven. Però al mateix temps l'alumnat ha de fer un producte final, que és el repte que nosaltres es plantegem al principi, des del ben principi l'alumne coneix absolutament tot el procés que ha de seguir. I tenim unes mesures d'avaluació i arribem fins i tot a una conclusió. I un apartat que no és exactament per a l'alumnat, sinó que és un apartat directament adreçat al professorat, que es pot fer així o es pot fer en una webquest d'aquestes només per al professor, però també és bo que aquells alumnes inquiets que tenen inoculat la cua de sargantana, doncs puguen veure també què és el que el professorat ha de saber per a poder dur endavant aquest treball. Bé, doncs aquesta és el plantejament. I ara la primera cosa seria presentar-vos una miqueta el llibre de Tabarca. De tota manera, abans de presentar-vos el llibre de Tabarca, si ara funcionen bé totes les coses, jo a nit sí que funcionava, hi ha determinada gent que s'ha preocupat de fer doncs, un recull. Aquesta precisament no és la millor. Però sí, això és Tabarca. Sí, és reconeixible, és un lloc, és un encant d'illa enmig del Mediterrani, amb racons magnífics per a tot, per a banyar-se i per a fer altres coses. Bé, hi ha molta casa del governador, el far, el cementeri, bé, molts llocs interessants que ens poden agradar. I pel que fa al llibre, perquè no hem d'oblidar que és una proposta de treball vinculada a un llibre de lectura, doncs jo trobo que el que millor ens pot parlar és l'amic. Tabarca és un llibre d'aventures, que està fet expressament per a divertir els xiquets, els adolescents, més o menys d'una edat entre 12 i 18 anys. I què conta Tabarca? Tabarca conta l'aventura de tot el periple d'un xiquet que li diuen Francesco, que és de Gènova, d'una ciutat d'Itàlia, que decidís anar a la recerca de son pare. Son pare viu en una illa llunyana, és pescador, i ell vol buscar a son pare. Aleshores, s'embarca en un vaixell com a polissó i en tot el periple, tot el trajecte a la recerca de son pare, descobrís moltes illes, molts territoris, geografies diferents, llengües diferents, gent diferent, i això és una miqueta també la intenció de la diversitat. No? Hi ha com un missatge més o menys subliminal de voler estimar la diferència. Per quin, més o menys, quin periple fa? Sardenya, Còrsega, Malta, l'illa de Tabarca, de Tunísia,
fins que arriba a Alacant i d'Alacant a la Tabarca alacantina que coneixem. Durant aquest trajecte, com dic, passen moltes aventures, coneixen territoris, ja els assalten pirates i també, com no, el protagonista Francesco s'enamora d'una xica i, en fi, és un poquet la història d'este llibre. Això pel que fa a la trama. Però Tabarca també vol recuperar una història que segurament és desconeguda per a molts valencians, i és que els habitants de l'actual Tabarca, que està front a la ciutat d'Alacant i Santa Pola, són descendents dels genovesos que el rei Carles III d'Espanya va rescatar perquè eren presos precisament a Tabarca, a la Tabarca tunisiana. Es van rescatar, es van comprar la seva llibertat, es van portar a Alacant i d'Alacant a l'illa de Tabarca. I bé, és una miqueta també l'homenatge a aquestes persones que van vindre al segle XVIII i que es van integrar, que en principi eren genovesos, encara en conserven els cognoms, i que, vaja, es van fer plenament valencians, alacantins, i que encara avui dia perdura la seva història, la seva idiosincràsia. Seria curiós que, de fet ho és, que ara hem d'explicar que els tabarquins inicials que parlaven ligur aprengueren valencià en 2 anys perquè estigueren 2 anys reclosos a la ciutat d'Alacant. I aleshores aprengueren valencià a la ciutat d'Alacant i quan se n'anaren a habitar l'illa es dugueren el valencià, no es dugueren el ligur, que era el que parlaven ells. Això és una, això és per a una pel·lícula. Això és per a fer una pel·lícula que, com que nosaltres no sabem explotar el setè art, doncs no ho podem fer. Bé, i en què consisteix exactament la Multitasques Web? Ja dit a des que és una seqüència didàctica, una unitat didàctica en suport digital, i que sí que hem d'agrair a la senyora Núria Lart que en fera el desenvolupament. Jo ara no entraré tant en veure quins avantatges i quins inconvenients. El que sí que plantejaré és de quina manera està oferit aquest projecte per al treball de la col·laboració de tot el professorat. Per a fer això, per a fer totes les tasques, comptem a banda de la faena que puguem fer els professors directament, doncs de diferents fonts d'informació. Hi ha 3 fonts d'informació molt interessants. Una és la de Juli Capilla, en la qual tenim concertat que vinga, ens acompanye, faça fins i tot de guia per l'illa. Un altre que és el doctor Antoni Mas, company nostre del departament i expert en la llengua que parlen o en la modalitat lingüística de l'illa. I l'altre és Domingo Rodes, que és un director de cinema d'ací d'Alacant, amic de la joventut, i que feu una pel·lícula que es diu Tabarca, de la qual es pot veure ací un fragment. La pel·lícula és en castellà, però tant se val, no tenim cap mania en veure i en llegir coses en castellà. D'acord? Bé, això és el que seria com a introducció més de cara al professorat que de cara a l'alumnat. Per això la redacció aquí l'he barrejada una miqueta perquè puc anar tant a un com a altre. De cara a l'alumnat, realment, el que hi ha són aquest tipus de preguntes. Aquestes preguntes que són les que inicien una trajectòria per l'illa de Tabarca. Sabeu on és Tabarca? Hi heu anat mai? Quines poblacions són més a prop de Tabarca? Quina comarca és? Hi ha fins i tot un documental, que ara no veurem, que diu que Tabarca és del Baix Vinalopó. Home, ja voldrien és del Baix Vinalopó, o ja voldríem, però no és del Baix Vinalopó, és de l'Alacantí. I de fet hi ha una connexió de llum i d'aigua per davall l'aigua que connecta Alacant amb Tabarca. Bé, i les tasques? I anem una miqueta ràpides. Doncs amb la mateixa filosofia que amb la filosofia de la WebQuest, que és plantejar una sèrie de tasques que conduïxen a una tasca final, on ells han d'investigar, han de treballar.
de manera col·laborativa i assumir una sèrie de rols on es poden fer coses com, i així només és un inventari, no estan explicades les activitats, una sèrie d'activitats com la lectura individual, efectivament, perquè l'han de fer, i en treball del llibre Tabarca, comentaris en el grup de lectura, on s'havia de decidir si ho faríem en el fòrum del Moodle, i per tant només per a nosaltres, o bé en xarxes com Twitter. O una lectura en veu alta, mitjançant Audacity, que altres persones n'han parlat així i que nosaltres hem utilitzat per a altres activitats. O l'elaboració de còmics, hi ha moltes maneres de fer còmics, una de les quals és la que vos he dit al principi, Pixton. Si voleu veure en 5 cèntims de com funciona, per exemple, així hi ha una de com treballar els pronoms febles en un còmic, en l'exemple. Que bé, és una qüestió divertideta i això és una vesprada d'entreteniment perquè no perquè el professor les faça, sinó perquè es faça el professor i també es puga fer l'alumne. O la utilització dels pòsters Gloster o de línies del temps. Pensem que totes aquestes activitats no són activitats exclusivament de llengua, són per a utilitzar la llengua com a vehicle per a l'aprenentatge. I, per tant, són activitats que s'han de contextualitzar en cada àrea concreta. Bé, o petites caceres del tresor, o elaboració de qüestionaris, informes escrits, o fins i tot, com el que tindrem en l'activitat final, en el projecte final, que és muntar un vídeo amb la seva presentació, que això és el que seria la tasca final. Com ho han de fer? Doncs s'han de repartir les tasques, de manera que assumisquen riscos per qui treballa i qui no treballa i que assumisquen riscos de la nota serà per a tots igual en una part i en una altra part no. I en una altra part hi haurà un element corrector que serà per veure quina faena ha fet de manera individual. Al final el que han de fer és això, o una presentació oral del seu portafoli electrònic o una presentació en vídeo de les conclusions del portafoli. Com que he d'avançar-me una miqueta, doncs simplement us comentaré que efectivament de cada àrea han de distribuir totes les activitats aquestes i contextualitzar-les i vistes per part del professorat i tindríem un producte final que és fer aquesta exposició d'acord amb les indicacions que tenim així. Com s'avalua tot això? Perquè qualsevol cosa que nosaltres plantegem hem de pensar que ha de tenir una manera de comprovar, no si l'han feta i si tenen un 10 o un 7, que també, sinó que efectivament s'han complit el que nosaltres teníem previst. Parlem una altra vegada més de les rúbriques. Tenim rúbriques d'autoavaluació, tenim una rúbrica d'avaluació, les podeu consultar ací, sobre, no sé, si la recerca de la informació s'ha perdut el temps, s'han buscat poques fonts, si han seleccionat el que havien de seleccionar, si s'ha fet una recerca exhaustiva, tota una sèrie de mesures que ells després valoren mitjançant instruments que tenen ací a l'abast, que són els qüestionaris d'avaluació i els qüestionaris d'autoavaluació. Tot això és tecnologia Google, tot això ho té papà Google, és a dir, està tot connectat amb el mateix. I l'última activitat és que tot això ho presenten en un portafolis electrònic. Rosa Valls parlar, jo no ho vaig veure, però parlar del portafolis de llengües, no? Sí. El portafolis electrònic, alguns que sou alumnes meus sabeu que n'heu hagut de fer algun enguany. De vegades es diu, és que s'han de tenir allà totes les activitats. Clar, si tu treballes en línia, és absurd que demanes que posen les activitats en el portafolis perquè ja les tens. El portafolis és realment el que té és la selecció de les activitats que a tu realment t'han servit i la reflexió que tu en fas de tot això.
Bé, jo per això vaig crear una plantilla. Així teniu una plantilla. Les plantilles són un gran invent, perquè tu entres a Google, veus la plantilla, l'agafes i l'únic que saps és que aquesta plantilla l'he feta jo. Però tu utilitzes això com a plantilla. No cal que facis un lloc web de Google. El tens ja fet. L'únic que has de fer és modificar-lo. Tens l'estructura i tens així... és una plantilla molt adaptada. Núria Lart, que és en qui jo m'he basat, ja ho he dit unes quantes vegades, però és de veres, Núria Lart és la que va fer, com a mínim, la primera plantilla en català que jo conec, i és molt més extensa. Jo així l'he adaptada per a una seqüència didàctica molt, molt concreta. I concretament aquesta pertany a una altra assignatura, però no passa res, perquè és una plantilla que pots modificar de qualsevol manera. Bé, doncs aquestes serien les activitats que han de plantejar-se i que hem de treballar nosaltres. Com a conclusió, podem donar-los que miren altres coses o podem incitar els alumnes. Això d'incitar els alumnes a mi em ve la vena pseudo-religiosa, que és incitar-los a què? No? A que facin aquesta mena de reflexió. Abans de fer el portafolis electrònic, doncs que pensen alguna de quina manera el faran. I poden utilitzar aquesta frase, que és meua però no és gens original, com res del que acaba d'aportar ací. Es pot aprendre localment i saber globalment, no? Sens dubte. Doncs a partir d'això, què significa per a vosaltres aquesta frase? Si són capaços de respondre això, ja no cal que facin portafolis. Ja tenen... Bé, són capaços de respondre d'una manera meditada, pensada, eloqüent, etc. Bé? Pel que fa a la guia didàctica, que és molt important de cara al professorat, perquè és el manual d'instruccions que ens ajuda a seguir una mateixa pauta, que tinguem com a referència nosaltres això. Això és el que teniu vosaltres ací, que dic que de cara als alumnes no és tan útil, només per saber què és el que ha de pensar ell. Però sí que ho tenim ací tot programat, en la qual cosa es facilita molt les coses. Continguts, el procediment que s'ha de treball, la periodització i com el professorat de totes les àrees poden col·laborar en determinades activitats que jo apunte ací i que cada professor de cada àrea doncs, ha de saber fer de quina manera. I si no en sap, perquè digitalment no és tan competent, no hi ha cap problema. Perquè per això tenim un grup de treball, perquè la fila 5 del grup de treball que deia Pep, doncs pugui aportar els seus coneixements i compartir-los amb la resta de companys. Bé, doncs aquesta és la història. A la fila 5 es buida ara. Em miraves això, no? El cas és que aquesta plataforma ens permet fer totes aquestes coses. Sí que hi ha alguna qüestió important a tenir en compte a partir d'ací, que és que hem d'analitzar també el desenllaç, és a dir, on hem arribat nosaltres amb això. On hem arribat com a grup de treball a plantejar-nos si hem tingut èxit o no hem tingut èxit en les nostres propostes. I en principi hem de parlar que hi ha una sèrie d'interessos que no sempre són els mateixos per part dels professors de diferents àrees, però com que en el que hem de coincidir és en alguna cosa, sempre, per molt que tinguem interessos diferents, podem coincidir en alguna cosa. Encara que siga l'interès per anar una nit a dormir a Tabarca i banyar-se en boles. O
pensar en què és el que ha eixit bé o malament. Jo ara us he de confessar una cosa. Com ho faig, això? I és que aquesta aventura ha sigut un fracàs. Vos estic contant una aventura fracassada. Veritat que no ho hauria de fer? És a dir, no ha pogut ser. Tot això s'ha quedat així, s'ha quedat allà, però no s'ha fet. Per què? Aquesta és la qüestió. Què ha eixit bé i què ha eixit malament? Per què no ha eixit? Per què aquesta faena de preparació s'ha quedat en faena de preparació i no en faena feta? Doncs hi ha molts aspectes que nosaltres hauríem de, o jo, primerament jo, amb els meus companys, hauríem de valorar conjuntament, no? Que dic que no ho he fet, no ho hem fet d'una manera meditada. Sí que ho hem fet pels corredors, però no ho hem fet d'una manera meditada. La primera qüestió és que el cas de competència mediàtica no és similar en totes les persones que podien col·laborar. I després, clar, s'havien de conjugar tres coses. Primera, i no per ordre, primera, que tinguérem una mínima competència digital i interès en fer activitats digitals vinculades a la lectura. Segona, que tinguérem temps i no estiguérem vinculats a altres projectes, perquè si estem vinculats a altres projectes, al final fas una sèrie de prioritats. I tercera, i molt important, que tinguérem voluntat de fer tot això en valencià. I clar, la conjugació de les tres, les persones, això passa com, en el, com un poc la reflexió que fan en alguns centres de l'èxit o del fracàs del programa de trilingüisme. Clar, qui són les persones més capaces, més capacitades, més engrescades per a fer l'ensenyament en anglès? Les que ho han fet en València. Clar, no poden fer-ho tot. És a dir, han de prioritzar què és el que fan. Així passa una miqueta el mateix. És a dir, una de les variables que jo analitzo com a fracàs és precisament per això, perquè el que no podem demanar és que una persona duga la campanya de promoció d'ensenyament de valencià i vinculació a les escoles, faça els projectes de paper, d'oficina, de col·laboració en programes europeus, faça les dues assignatures en valencià de l'institut i que a més s'hagi apuntat al curs de Moodle perquè no en sap prou. I ara li dius això i diu, Josep, sí, però. És a dir, que això ho hem de valorar molt. És a dir, tenim un grup de gent molt engrescada, molt vàlida, però hi ha també una cosa que es diu el temps, que és que no pots fer-ho tot. Bé, jo de tota manera sí que n'he après. He après moltíssim. He après com no s'han de fer les coses. I això és molt important també, o com a mínim, per a mi és important. On volem arribar? Bé, diuen, ja ho hem dit, ho vaig dir el primer dia, ho han dit també altres vegades, ho ha dit també avui el meu amic Carles, volem arribar a la felicitat. I per als que siguem una miqueta més modestos, si no arribem a la felicitat, podem arribar als bocins de felicitat. Aleshores, amb bocins de felicitat ens podem alimentar i podem mantenir-nos. Jo, com que sóc a peu o a cavall entre dos mons, el món de l'ensenyament
universitari i el món de l'ensenyament mitjà, doncs conec el que és bo i el que és dolent, o el que és millorable i el que és lloable de cada un dels dos mons. I això em dona moltíssima faena, no vos ho podeu ni imaginar, però també em dona moltes gratificacions. Perquè no és que a la universitat s'aprofiten de mi dels meus aprenentatges de l'institut, és que el meu institut també s'aprofita de mi i jo dels aprenentatges que faig amb els alumnes d'aquesta universitat per traslladar-los als meus alumnes de secundària. Enguany he sigut tutor, feia mil anys que no ho era, tutor d'un segon de l'ESO, i això, bé, no cal que veig les cares per ahir, diuen, això què és? Bé, i per això sí que estaria bé que poguérem arribar a professors com aquests. Permetràs uns minuts? A professors com aquests. Teresa i Roseli són dues professores, bé, són dues alumnes de Didàctica de la Llengua i la Literatura 1, que és l'assignatura que faig ací, i ací teniu el seu portafoli. Sí? Bé, doncs el teniu així. Aquest és el seu portafoli de l'assignatura de Didàctica de la Llengua i la Literatura. No són molts alumnes, és una assignatura de filologia catalana, aquestes persones no són de filologia catalana, la fan perquè volen els crèdits, però volen aprendre, i tant, i n'han après un cabàs. Roseli em deia, he plorat, plorava perquè no tenia prou amb el que deies en classe, no tenia prou amb els tutorials que mirar de com fer un assit de Google. He plorat i mira, és que això es resol així. Ai, no podia preguntar-te-ho. Doncs és fàcil de preguntar. L'altre dia un alumne em deia, que bé, un professor que em respon una tutoria a les 2:30 del matí. Doncs depèn de per quin canal me'l fas arribar, si em despertes, si em despertes mentre estic preparant alguna cosa. Doncs sí. Aquestes dues persones, que no són de filologia catalana, han fet aquest portafoli. En el portafoli expliquen tot el que han fet al llarg del curs en l'assignatura de Didàctica de la Llengua i la Literatura 1. Han fet una selecció, les pràctiques sobre coneixements del món... Bé, no vos les pose, però sí que seria interessant de veure com han fet elles les conclusions del portafoli. Teresa i Roseli l'anterior.
començarem una miqueta. No sé si voleu tot, però... Clar. Sí. És... Bé, Teresa és mestra de pedagogia terapèutica i Roseli és estudiant de filologia hispànica, però fa any i mig que parla valencià, perquè és brasilera. I acaben... Bé, doncs el cas és que és una forma de dir això és el que nosaltres hem fet al llarg del curs i ens ha costat de fer perquè era així, perquè era aixà. És una bona manera. Jo no us vaig dir que ho feren en un còmic. Això com ha dit a dia, no us vaig dir busqueu-vos la vida. Bé, no us ho vaig dir així perquè sí que tinc en compte que a pesar de la joventut o de la diferència d'edat que hi ha entre els meus alumnes i jo, ells de vegades són més migrants que jo en molts aspectes i no tenen sempre les traces o sobretot la perícia de fer determinades coses. Hi ha una altra conclusió que m'interessa de veure, si és que es pot veure ara, que és de les conclusions. D'un altre grup de treball. Vam fer la matrícula del curs i vam dir... Per què no fem didàctica? Que ens vindrà bé per al màster. Hem après estratègies didàctiques a l'hora de fer classe i que els alumnes... No s'adormen. Poden treballar els seus coneixements enciclopèdics amb música i cançons com... Oh, Jennifer... O 5 de la matinada no esperava que acabarem. Només d'aquesta manera podem cridar l'atenció dels alumnes? No, podem treballar també amb activitats de creació d'expectativa i tractar temes com... La misogínia... La desigualtat de gènere... La literatura... L'art modernista... La xenofòbia... O l'evolució sociolingüística del català. I això, com ho treballem concretament? A fi de fer més atractives aquestes temàtiques per a l'alumnat, hem de tenir en compte que vivim en la societat del segle XXI, la societat de la informació. Ah, crec que parles de les TIC. Sí, de les tecnologies de la informació i la comunicació. Ah, bé. Doncs un bon exemple que em ve al cap pot ser el PhotoPitch, que és un vídeo informatiu amb imatges, text i música. Un altre bon exemple és el Glockster, que és un pòster interactiu amb enllaços a partir dels quals els alumnes poden accedir a informació que els interessa. I quan estaven a punt d'acabar l'assignatura, que ja havíem treballat el desplegament de les habilitats comunicatives i les competències bàsiques, com són ara... Parlar... Llegir... Escriure... Escoltar... Conversar... Bé, i es talla, Entonces, cada grup, cada parella, va fer les conclusions de la manera que va considerar convenient a partir d'algunes eines que jo us vaig comunicar, però també a partir d'investigacions que van fer ells. Per què vull acabar la sessió així i em perdonarà la persona que va darrere de mi encara que li ocupi un poquet? Perquè d'alguna manera això és la preparació que els fracassos, com he tingut, es puguen eliminar. És a dir, que persones de diferents àrees, els dos últims sí que són de filologia catalana, però els d'abans, no? Els d'abans una és de pedagogia terapèutica i l'altra és de filologia hispànica i de filologia portuguesa. Puguen arribar a un centre i tenir determinades inquietuds, ja que s'han plantejat prèviament i que quan arriben allà doncs puguen fer. Si aconseguim això, aconseguirem una de les coses que jo més em va cridar l'atenció quan vaig pensar
què era allò del canvi del web 1.0 al web 2.0, que és una reflexió que abans de fer-la jo ja la va fer moltíssima més gent. Però que és un canvi, el web 2.0, a banda d'un instrument, és una actitud. I aquesta actitud de tu eres creador, tu eres compartidor, tu eres reciclador, tu eres formador i tu eres de tot. A la teua mesura i els altres també. I compartint-ho amb tots, podem arribar a fer alguna cosa que no és bé, ja neixirà bé una altra vegada. Moltes gràcies. Bé, jo no havia estat mai en una conferència que m'explicaren un fracàs, la veritat. I ha sigut, m'ha agradat molt perquè un dels principis de l'escola activa, no?, és fer que els alumnes s'equivoquen, és a dir, fer que els alumnes s'equivoquen, no, sí, provocar que s'equivoquen perquè és la manera com un aprèn de veritat, no donant un resultat sempre positiu. I crec que això s'aplica sempre, no?, a la vida en general i fins i tot quan ets professor, doncs els teus errors són els que et fan avançar. I la veritat és que per a mi, bé, com sempre, m'has sorprès, com sempre, i m'has ensenyat molt, jo no paré de... No soc gens original. No, que va. Hi ha un senyor, la primera vegada que jo vaig veure una ponència on m'explicaven un fracàs, un professor de la Universitat de Ginebra de didàctica de la llengua del francès, com a llengua primera, dels que van formar el cercle de Petit Jean i companyia quan parlaven de les tipologies textuals, i té una cosa publicada fantàstica que és com... Anava a dir cagar-la, però no es pot dir, veritat? Sí. No es pot dir. Com marrar-la fent una activitat innovadora de dictat. I ho té escrit, publicat, en els anys 80, 85, 86. I clar, quan ell feia aquella ponència, bé, vaja, a mi m'ha vingut al cap, no és que m'he basat en ell, m'ha vingut al cap quan plantejava això, perquè quan vaig confirmar que faria aquesta sessió, dic, bé, no, ara la canvie, faig una altra cosa. No, la mantinc. Això va ser, jo no sé, coses, t'enganyes cada dia que prens una decisió. Sempre. Voleu fer alguna pregunta? Sí, per aquí. Micròfons. Se sent? Sí. Sí. Apega-lo un poquet. Me l'acosta així? Sí. És que m'ha escolpit molt. Jo m'ha fet la impressió quan anaves explicant tota la proposta, a mesura que l'anaves explicant, és que m'ha fet la impressió que era la primera etapa d'un projecte més llarg. Aleshores, quan es parla de fracàs, he dit, ostres, com? O sigui, jo veig que és molt ambiciosa, és una feina immensa i a nivell de centre ja sabem com funcionen les coses, tenim un sistema molt ortopèdic que posa molts impediments al treball col·laboratiu i clar, jo estava convençuda que això era la proposta vostra de pla lector per a l'any que ve. Amb això què vol dir? Què vull dir? Doncs vull dir que tot aquest material i tota la feina estic seguríssima que es pot reaprofitar d'alguna manera i pot ser no és el projecte que en inici s'havia planificat, però pot ser continuar sent el mateix projecte. El llibre no el conec, però m'agrada molt sentir Juli Capilla i m'agrada molt el fil de la història. Jo l'any que ve tindré un quart, aquí ho deixo. Però... és tan fàcil com convertir el web en plantilla i que el pugues... No,
te parle de col·laborar en, a nivell intercentre, per exemple, no? Perquè si tot s'ha fonamentat en una idea a partir d'un llibre que creus que pot ser molt beneficiós que un centre el puga compartir, doncs pot ser, si en un centre no funciona, això ja està fet i pot ser amb un altre centre es podrà compartir. No ho sé, jo volia felicitar-te per la iniciativa, per tota la feina que has fet i no sé, la meva impressió és una cosa que està en projecte. Jo he posat en el Twitter, he posat entre parèntesi, encara no ha triomfat, no? O sigui, que això era el que volia dir per la meva part. Bé, gràcies i gràcies per les paraules d'ànim. Jo no estic desanimat, perquè entre altres coses és una qüestió que s'ha de posar en comunicació amb la gent que en principi està ben disposada a dur-la endavant, arribar a unes conclusions de dir si no ha funcionat, com la fem perquè funcioni. És a dir, si no ha funcionat és perquè hi ha fallat alguna cosa. Mirem quines coses són les que han fallat realment i li posem un pedaç i funciona. Amb reformes o com siga. Aquesta és la primera faena important. Jo no penso que es perdrà. El que sí que hi ha una miqueta de frustració des del meu plantejament, que sóc l'iniciador de la història, és que volia que fos un guany. Aquesta és la qüestió. Però no passa res, que siga l'any que ve. Espero que Juli Capilla, que està engrescat també, doncs continua tenint, fa temps que no parla amb ell, però va dir que sí, el professor Antoni Mas també i l'Antoni Rodes també vulguin participar i sobretot els companys que tinguin més interès a plantejar aquestes activitats que nosaltres, o que jo, els participava per poder fer les seues. Hi ha una altra qüestió per la qual crec que no és un fracàs i és perquè una de les coses bones que té és que sí que veig clar que si aquesta iniciativa de francotirador l'encabim dins d'una iniciativa formal de formació en centres, és a dir, que hi hagi una certificació d'hores, i que hi hagi la possibilitat de convidar algú i que això es tinga sempre en compte, doncs estic convençut que hi haurà més gent o que la gent es reforçarà,